Bona nit, avui és divendres, demà és jornada de reflexió. Molta gent acabarà de decidir què farà el diumenge. Però estaria bé que alguns pensessin com hem arribat fins aquí. En aquest programa, en canvi, com que tenim memòria de peix, només recordem el que han donat de si els últims dies. Ultras manifestants a la porta de Catalunya Ràdio. El Piolín dient «Me pareció ver una linda lona que me tapa entero». Col·legis amb més activitat que la maquinista un dissabte a la tarda per evitar que els tanquin. Un voluntari del 23F coordinant la repressió del referèndum. En fi, que tot això i més ha passat. Bona nit, moltes gràcies. Molt amables. La Guàrdia Civil comença la setmana gran del referèndum presentant-se a 31 ajuntaments per tal de requerir informació de l'1 d'octubre. Estan visitant tants pobles que a aquest pas la Guàrdia Civil podria presentar la nova temporada del Foraster. Gent d'Almacelles! Sou molt bona gent! I esteu tots detinguts! Ahir diumenge, un grup de simpatitzants del grup d'ultradreta Som a Temps va intentar portar menjar als agents que estan allotjats al port. Veieu quina quantitat copiosíssima de menjar. No van aconseguir entrar. Entre les coses que portaven cal destacar aquestes merengues amb la bandera d'Espanya. Merengues, bandera d'Espanya. El sucre, bueno... 24 merengues a repartir entre 6.000 policies. No sé qui ha fet els càlculs, però em sembla massa poc, fins i tot pels defensors del règim. En resposta a la repressió de l'Estat, segueixen les mobilitzacions de gent de totes les edats, també els universitaris. Uns 200 estudiants s'han despertat avui a l'edifici històric de la Universitat de Barcelona, on estan tancats des d'ahir en suport del referèndum de l'1 d'octubre. Joves tancats a la universitat és el nom de l'ambientador que no t'hauries de comprar mai. A l'acte que es va fer ahir davant de la Universitat de Barcelona es van repartir 1 milió de paperetes i, segons Antena 3, es va donar un missatge potser una mica exagerat. Aseguran que el próximo 1 de octubre Cataluña va a acudir a las urnas, que se pondrán millones de urnas. Millones d'urnes? Té molt mèrit amagar 1 milió d'urnes i que la policia no sàpiga on són. Comptant que per fer un referèndum normal a Catalunya pels anteriors se'n necessiten 8.200, potser Antena 3 ha sobredimensionat una mica. Però clar, és Antena 3, que també anunciava dos tontos muy tontos com El Peliculón. A tot això, hem sabut que el coordinador de l'operació policial a Catalunya és el coronel de la Guàrdia Civil, Diego Pérez de los Cobos. És germà de Francisco Pérez de los Cobos, que va ser president del Tribunal Constitucional entre el 2011 i el 2017. Fa uns anys que és assessor de diversos ministres de l'Interior. Va estar destinat al País Basc, on va ser denunciat per presumptes tortures, encara que després la justícia el va declarar innocent. El seu pare, Antonio, va ser candidat de la ultradretana Fuerza Nueva al Congrés dels Diputats el 1977. Una autèntica joia. I si això no espanta prou, resulta que, segons el món.cat, Pérez de los Cobos es va presentar voluntari al 23F del 81 per donar suport a l'alçament de Tejero. Però això són pecats de joventut. En aquell moment, el senyor Cobos, o de los Cobos, tenia 17 anys. La gent canvia. Pensem que ell també ha canviat. Aleshores estava en contra de que el poble espanyol votés, i ara només està en contra de que el poble català voti. Per tant, va millorar. Si vols venir de Públic, envia'ns un correu a publicep@tv3.cat. Les 8:22, ja hem dit al principi del programa que Angela Merkel ha tornat a guanyar folgadament les eleccions a Alemanya. Per saber més sobre la seva figura, ens en porta tots els detalls el germanòfil del programa, Jair Domínguez. Un aplaudiment per ell. Benvingut. Gràcies per lo de... Efectivament, germanòfil, perquè tinc uns quants germans. Bé, Angela Dorothea Merkel, la Mutti. És a dir, mama, vol dir mama, això, en alemany. No és un... I li diuen els alemanys, la Mutti. Sí, la Mutti. Els alemanys i també els refugiats sirians, perquè n'ha acollit molts, la Merkel. És veritat, però a Grècia li diuen la tia xunga de les retallades. Bé, Merkel
era filla d'un pastor luterà. O sigui, és correcte dir que el pare de la Merkel era un pastor alemany. Home, persona. L'home predicava, per favor, predicava les doctrines de Martí Luter. No confondre amb Martin Luther King, que era negre, i va néixer 400 anys després, no? Martí Luter, l'inspirador de la reforma protestant de l'Església, que, per cert, tenia unes morenes com pilotes de tennis, diuen a la Wikipedia. Però ara això no ve a tom, tot i que si un tio tan important com Luter se'l recorda per les morenes, realment devien ser colossals. Has sentit què diuen de la Merkel? Que té un bon currículum? És cert, ho diuen. Ho diuen. Ho diuen. És veritat. I el té, no. Perquè ens fem una idea. Rajoy té la carrera de dret. Artur Mas és llicenciat en econòmiques. La Forcadell ha viatjat molt en autocar, etc. Merkel és doctora en química quàntica. Aquí la podeu veure bevent d'una proveta. No m'invento res. No, això és l'Oktoberfest, home. Això és l'any 1980. No, això... No, ara semblarà que és broma. No, aquesta senyora és química quàntica. És química quàntica. Només dir-ho a mi em fa por. Fa respecte, és veritat. Exacte. Més per nosaltres, que pobres desgraciats. L'any 1986, quan nosaltres encara estàvem tancant aparadors al carrer, es va doctorar amb un treball sobre el tema següent. Compte, Toni, que et sagnarà l'orella. Influència de la correlació espacial de la velocitat de reacció bimolecular de reaccions elementals en els medis densos. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. En alemany deu ser molt llarg, suposo. No pensis, és només una paraula. Glockenspielung. T'ho estàs inventant, però m'agrada. I va treure un excel·lent. Ho entens o no? Perdona que cridi, però aquesta dona, amb el que ha estudiat, i ara ha d'aguantar que li vingui un ministre grec o eslovac dient ens hem polit tota la pasta, no podem pagar el deute. I a dret? Ostres! I és que entre els hobbies de Merkel està llegir, cuidar i estalviar. Això ve a tom. Per això des del 2013 no ha renovat la seva roba d'estiu. Fixeu-vos bé en això. Són 5 anys diferents, eh? És exactament els mateixos pantalons? Sembla que sí. Sí. Rentats cada any, no? Suposo, com a mínim una vegada. D'això se'n poden extreure dues conclusions. Una, si Merkel no es compra roba, segurament tampoc pagui Spotify Premium, com molts de nosaltres. I la segona? No hi ha segona, però he dit dues conclusions perquè diu una quedava una mica pobra pel programa en si. Saps què penso? Que em sembla que m'he precipitat pensant que sentir-te a tu parlar de la Merkel interessaria a la gent que ens escolta. I tant que li interessa, i això que et porto ara en exclusiva segur que els interessa més. Merkel és la filla secreta d'Adolf Hitler. Tranquil. Aparqueu les querelles, advocats de manos limpias, que això no ho dic jo. Ho diuen prestigiosos mitjans, com per exemple contraperiodismomatrix.com. Perdona, te l'has inventat també, aquest lloc web? No me l'he inventat. Contraperiodismomatrix.com no és un robot de cuina, és una de les meves webs de referència i ben aviat hauria de ser la vostra. La notícia de portada d'avui era aquesta. Yo trabajé en un puticlub alien dimensional. Ja en parlarem, no us precipiteu, ja en parlarem un altre dia d'aquesta notícia, perquè estàvem dient que la Merkel és filla d'Adolf Hitler. No ho diem nosaltres. No. Ho diu Putimatrix. Com es diu la web aquesta? Contraperiodismo. Perquè Putimatrix és nom també de local raro, no? Bé, aquesta teoria de la conspiració, sisplau, no marxeu del tema, diu que Merkel és la filla de Gretel Braun, la germana d'Eva Braun, a la que van inseminar artificialment amb esperma de Hitler. Això no crec que motivi gaire ningú, excepte els neonazis d'Alternativa per Alemanya. Però a part de l'article del prestigiós contraperiodismomatrix.com, hi ha alguna prova d'això? Prova empírica no ben bé, però sí hi ha una foto del primer ministre d'Israel posant-li el bigoti de Hitler a Merkel, perquè veieu les semblances hi són. Vull dir, aviam. Això és que l'ombra, la il·luminació, li va jugar una mala passada, molt dolenta passada, al senyor Netanyahu. Però això no és molt rigorós. Genèticament no té cap valor. Estàs molt tiquismiquis amb això, el rigor. Som periodistes, no som robots. Però tu, si tu vols proves fefaents que la Merkel és filla de Hitler, jo te les porto. Aquí tenim una foto del carismàtic dictador amb una nena. Què? És Angela Merkel? Representa? A veure, que tant pot ser la Merkel com en Carlitos de Cuéntame. Sí. Perdona, i en Carlitos de Cuéntame podria ser el nen del Resplendor. Sí?
Perquè és que tots els anys dels anys 80 es pentinaven igual, així una mica a la Puigdemont. Sí, senyor. Com l'Anakin Skywalker. Sí, senyor, també. O el nen d'Este Chico és un demonio. Recordeu-lo. En aquest cas tindria sentit que es fes una foto amb Hitler, perquè tots sabem que aquell nen era un cabron, no? Però bueno, vull dir que... En fi. I si tots els nens dels anys 80 són fills de Hitler? Jo no hi havia un llibre d'això, una pel·li? No. Ja està l'anàlisi? Com a radiografia del personatge t'he de dir que no l'he trobat gaire profund, eh? Mira, si vols radiografies profundes, posa a Google Imágenes botella de Pepsi por el orto. No, és igual, és igual. Benvinguts a la pantalla, la secció que es presenta allà i que es desenvolupa aquí. Atenció a aquesta foto de la Selena García publicada fa uns dies a La Mañana de Lleida, que més que una mani és una concentració. La tenim aquí, poca gent, en principi. Sí. Menys gent que en una convenció d'agorafòbics. Exacte. En principi, això és davant de la caserna de la Guàrdia Civil, a Lleida. Aquesta gent ha anat a manifestar-se per donar les gràcies a la policia. Quan tu vas a felicitar a la Guàrdia Civil i fas aquest gest d'aquí, un gest d'un senyor que no el farem a la televisió pública, quan fas aquest gest i vas a saludar la policia, és que és una mani feixista. Tens molts números perquè sigui una mani feixista. Això és que acabes de rentar el cotxe i mira si plou. I estàs traient la mà. De tota... Sí. Et faig notar que el tuit és d'en Julian Assange, que és aquest senyor que ara només li falta posar-se una barretina i una faixa. És en Julià de Calassange, de Sant Fruitós de Bages. I ell, en aquest tuit, ell destaca que els guàrdies civils aplaudeixen la salutació. Sí, però m'estranyaria molt que hi haguessin guàrdies civils que aplaudissin això. Pensa que l'Assange porta anys vivint en una ambaixada i, per tant, alimentant-se de Ferrero Rochers. Això què vol dir? Sucre pels núvols i que no acabes dominant el sucre. Ara veurem una altra fotografia de quan la Guàrdia Civil et ve a visitar a tu. No vas tu a visitar la Guàrdia Civil, sinó que venen a visitar-te ells i mira què passa. Li salten les ulleres. Sí. Perquè ja no és exactament amor el que et donen. No. I les ulleres, és que no sé per què s'ha d'anar amb ulleres en aquests casos. Aquest senyor ha quedat que sembla un retrat de Picasso. Bueno, sí, per si de cas et trobes amb algú que està de cara al sol. En fi, un altre consell, pista per detectar que ets en una mani ultra. Tenen una relació, diguem-ne, rara amb la llengua. Posem aquesta foto de l'il·lustrador i fotoperiodista Jordi Borràs. Hem pixelat la cara del protagonista. Merda. No, aquí hi ha hagut un error en la cadena d'instruccions, diguem-ne, en algun moment... Tornem a l'original? Sí. Exacte. Potser no ens hem acabat d'entendre, però ja ens hem entès. La cara pixel... Bueno, sense pixelar, endavant. Fixem-nos en aquest joc lingüístic que proposa aquesta persona d'aquí. Què tenim aquí? Tenim un paio que ha intentat fer un acròstic, però només li ha sortit una paraula. ANC, suposo que són les sigles de l'Assemblea Nacional de Catalunya. Les volia completar, però, hosti, només ha trobat l'eina de nazis. Perquè l'acròstic és a cada lletra la seva cosa. Sí, del 0 al 10 en esforç, jo li posaria un 3. Necessita millorar. Molt bé. Que torni al setembre o que no torni mai més. Una altra fotografia molt inquietant publicada al Nació Digital. Atenció, servei públic. Què heu de fer si sou al carrer i sense adonar-vos us trobeu al vell mig d'una manifatxa? Aquesta és una manifatxa a València. Ens trobem aquí. Hi ha una bandera que posa Espanya 2000. Posar Espanya 2000 a les coses feia molta il·lusió l'any 93, però el 2017 posar Espanya 2000 ja és com molt arnat. És a dir, ja no fa tanta gràcia, ja no és el futur. Què heu de fer si de sobte us veieu envoltats per aquesta gent? Podeu fer com aquest senyor, si sou missatgers, un senyor que hi ha aquí. Aquí el tenim. No és un senyor amb un cap esfèric perfecte, sinó que porta un casc. Sí, ho hem notat, Sí. Aquest senyor du efectivament un casc i està dissimulant molt fort, els ulls de dissimular molt fort, mirant a l'horitzó, no sigui cas. Si és un missatger, si el paquet arriba tard, estan envoltant d'aquesta gent, no passa res. Després poses direcció desconocida o no s'encontrava en el domicilio, que és el que fa tothom, i tira milles. És a dir, pots deixar-te el casc posat i dissimular, o, si t'enganxa una mani així, pots improvisar una disfressa de vaca. Per exemple, aquí veiem una senyora
que ha improvisat la típica disfressa de vaca o de mamífer removedor. I a més du corbatí. És la típica vaca amb corbatí? Doncs això. Falla una mica, com fallen totes les disfresses, pel calçat. Sí. Lo típic que quan ets petit vas de Spiderman, però portes uns mocassins castellans, no? I aleshores ets un Spiderman, però només el 83%. Això les disfresses no ho tenen ben resolt. Doncs aquesta noia va de vaca de color rosa i, a més, si veieu, no ho veieu gaire bé perquè probablement teniu una tele com de tubo, no? Però va amb sandàlies. Sí. Disfressa de vaca amb sandàlies. Exacte. Que divertit. Suposo que no heu vist mai una vaca rosa amb sandàlies enmig d'una manifestació de l'ultradreta, no? Sí. Qui no s'ha trobat en una situació semblant després de prendre's, com l'Assange, no? 1 quilo de Ferrero Rocher, no? Amb el sucre pels núvols. Sí, no ho sé. Qualsevol cosa menys que et confonguin amb un feixista. Com els d'aquest matí davant de Catalunya Ràdio. Aquí tenim el tuit de l'Empar Moliner i aquí una foto d'una concentració de fatxes davant de Catalunya Ràdio, la ràdio pública. Que, per cert, abans comentàvem que els periodistes estaven molt enfeinats i la Mònica Terribas està tan enfeinada que es fa portar les manifestacions al davant de l'estudi per poder informar sense moure's d'allà. Fixeu-vos si és professional. Sí, li han portat un canapé de manifestació. No és una manifestació, perquè jo el que destacaria com a periodista, si jo fos periodista, destacaria, el titular seria es manifesten més motos que persones. Sí. Hi ha aproximadament 31 motos i no els superen les persones. Moltes gràcies. De veritat, molt amables. Bona nit. Falten 4 dies per l'1 d'octubre. Un dia que, no sé si sabeu que està convocat un referèndum i que serà intens per als periodistes. I Antoni Cruanyes, per exemple, ja té un plegatín a sota la taula del Telenotícies. La Mònica Terribas s'ha empadronat a l'estudi 1 de Catalunya Ràdio. I a García Ferreras s'ha fet connectar una sonda per alimentar-se amb salmorejo sense haver de sortir del plató. La policia també està molt estressada. El major Trapero, que és guapo, el punyetero, li diuen això pel carrer, ha comunicat a la Fiscalia que els Mossos difícilment podran complir les seves ordres. La nueva orden de la Fiscalía que exige a la policía catalana precintar los más de 2.000 puntos de votación antes del sábado y hasta las 9 de la noche del domingo. Aquesta tarda també ho ha ordenat el Tribunal Superior de Justícia, que es tanquin els col·legis tot el cap de setmana. Un moment. És a dir, que no es podran fer activitats extraescolars? M'esteu dient que el meu fill no podrà jugar al derbi entre el Centre d'Educació Primària Mercè Rodoreda i l'Escola Pública Salvador Espriu? O com li diem a l'AMPA, el clàssic dels clàssics? I ara què faig amb les entrades de tribuna que tenia? Qui me les paga? La Fiscalia? Una cosa és impedir la democràcia i una altra molt diferent, impedir-me a mi que descarregui les meves frustracions insultant a un àrbitre de 16 anys. Aquesta imatge és del clàssic de l'any passat. No n'estic orgullós, però és que els cutres del Salvador Espriu havien alineat un alumne repetidor, i això no es pot permetre. Tornant a la Fiscalia, resulta que tancar l'escola no és l'únic requeriment que s'ha fet als Mossos. Pero la Fiscalía no se queda solo en el precinto. También ordena prohibir que se coloquen urnas a menos de 100 metros del centro. Prohibir que les urnes s'acostin a menys de 100 metres d'un col·legi. Però, per favor, que només són urnes, no són exprofessors dels maristes. Encara que sent justos, jo tampoc puc acostar-me a l'escola després del que va passar l'any passat. Tampoc n'estic orgullós. És una fase de la meva vida que estic intentant deixar enrere. Però vaja, els experts consideren que el que demana la Fiscalia és impossible. No hi ha prou Mossos per precintar els més de 2.000 centres de votació. Per tancar tots els col·legis haurien de comptar també amb la Guàrdia Civil, la Policia Nacional i també amb tots els que els hi cantaven a por ellos en diverses ciutats espanyoles. Aquests sí que no es deuen haver acostat mai a 100 metres d'un col·legi. Marreda polèmica. Parlarem de nenes menors d'edat i membres de la família reial. Notícia esgarrifosa la que us porto de la revista Vanitatis. Per si no ho sabeu,
La revista Vanitatis està molt bé. Jo sempre la llegeixo abans d'anar al proctòleg, perquè la té allà. La té allà. No feu segones lectures. Ja us conec després a Twitter que està dient que aquesta revista fa cagar. No. La té allà amb d'altres revistes molt interessants. El Más Allá, que és una cosa que no s'ha de tenir el proctòleg. Però bueno, quedeu-vos amb això del que diuen la revista Vanitatis. Los títulos catalanes de la princesa Leonor amenazados por la independencia. Carai. Això ja no, Per si no ho sabíeu, la Leonor, a més de futura reina d'Espanya, si no li passa res... Déu no ho vulgui. Oh, clar. Bueno, aviam, si hi ha una successió de morts fortuïtes, el tron seria per Froilán. Prou. És igual, la Leonor també, per si no ho sabíeu, també és princesa de Girona, duquessa de Montblanc, senyora de Balaguer i comtessa de nata i xocolata. No, és broma. Aquest els ha fet gràcia. És broma, s'havia de fer. És comtessa de Cervera, que no es menja, que jo sàpiga, la Cervera, no? Parlant de menjar, jo conec una senyora de Balaguer. Què diu? Jo conec una senyora de Balaguer, una senyora que fuma i tal. Bueno, et preguntaràs, segurament, i tota la gent que ens està veient, qui es quedarà aquests títols si Catalunya es declara independent? Molt bona pregunta, ja en parlarem un altre dia, perquè ara no tenim ganes ni temps. De l'article m'ha cridat l'atenció aquesta foto. Fixeu-vos bé. Hi ha al peu de foto que diu Leonor en un fotomontaje realizado por Vanitatis. O sigui, no penseu que la Leonor en algun moment de la seva vida s'ha posat a saludar gent davant d'una senyera on un mecànic s'ha eixugat les mans i vestida amb l'uniforme de Hogwarts. És un fotomuntatge, per favor, De moment vas bé, Jair. De moment no has passat la barrera del mal gust. Doncs deixa que parli de la premsa, que parla dels problemes reals, que ens interessen. Anem a una notícia... Se m'escapa el riure de nervis. De nervis perquè hem de parlar d'un diari de referència. No vull cachondeo, anem a veure què diu la portada del diari Hoy Canelones. Un moment, d'on és aquest diari? D'Uruguai. D'Uruguai. Si no t'ho creus, parla amb Luis Suárez, o qui sigui d'Uruguai, ara és la primera persona que m'ha vingut al cap, i l'Hoy Canelones és com el país d'Uruguai. Avui al Canelones hi havia una notícia perquè reflexionem tots plegats. Atenció, Merendero La Esperanza abrirá su espacio físico a pesar de que no consiguió materiales. Havien d'obrir un merendero, us ho tradueixo pels que no entengueu el castellà, però no han aconseguit materials. Però no tenen parets, no tenen totxos. Ja. No tenen res, vamos. Jo a un merendero tampoc li demano estrelles Michelin, però un parell de bones parets sòlides sí que les agraeixo. Doncs ells ni això, Toni. Els uruguaians són gent humil. Ells volien obrir un merendero i l'obriran sense parets i sense clients, si cal, perquè aquest és un país d'emprenedors. Hola, què tal? Què tal, Òscar? Molt bé. Hola. Ei! Què tal? Òscar, la teva secció és interessant avui? Vols la resposta sincera? No. Molt bé, doncs és la secció més interessant que s'ha fet mai a la història de la televisió. Explicaré on són les urnes. Així que avui la Guàrdia Civil ens pujarà l'audiència del programa. Poned la catalana, poned la catalana. La Tele3. La Tele3. Sí. Òscar, durant la tarda hi ha hagut el rumor que havien enxampat urnes a Igualada i milions de paperetes. Milions de paperetes. I els milions de paperetes és veritat, però les urnes, l'alcalde d'Igualada sembla que ho ha desmentit. No ho sé. Suposo que Antoni Cruanyes després ens dirà què ha passat de veritat. Lo de milions de paperetes, que 20 milions de paperetes, alguna cosa així. Això és que no només votarà tot Espanya al referèndum, sinó que està previst que voti tot el planeta Terra. Imagina't. Endavant. Ara t'ho imagina't a Botswana. Votarem! No? Vull dir que et preguntin si Catalunya ha de ser independent. Vull dir, a mi que m'importa, senyora, saps? Vull dir... La gent de Botswana... Votant en blanc, no? La gent de Botswana votant en blanc. Ai, quina... Ha fet una broma racial. Està bé. He dit racial. Sí, amb tot el carinyo. Falten 3 dies per l'1 d'octubre i Rajoy ja té ganes de saber quin serà el resultat del diumenge. El resultat del Real Madrid espanyol, evidentment. Jo també, estic ansiós. Ahir el PP va seguir amb la seva no-campanya, penjant un vídeo a Twitter amb nom de pel·lícula del Festival de Sitges, Hispanofòbia.
Educació i respecte, dos conceptes incompatibles amb qualsevol fòbia social o política. És la tesi del muntatge que ha fet el PP amb frases i talls de persones conegudes, però no totes, d'avui, d'ahir i de no se sap quan, perquè no porten data ni estan contextualitzades. Una altra de les acusades d'hispanofòbia en aquest vídeo del PP és Marta Ferrusola. No sé per què, quan el vídeo només diu això. Li molesta que el president de la Generalitat sigui un andalús? Un andalús que en tingui el nom en castellà, sí. Molesta molt. Molt. Bé, potser sí que és una mica hispanòfoba. Però estem parlant d'una senyora que ha estafat a Hisenda i ha enganyat a la població catalana, per tant, també és catalanòfoba. No vas a mirar. Marta Ferrusola representa menys els catalans que Jimmy Jump. Per molt que vagi amb barretina, cap català fa seva la seva reivindicació de saltar els camps de futbol i córrer com un pollastre sense cap. Què merda reivindica Jimmy Jump? Bueno, és igual, que em poso nerviós amb el Jimmy Jump. Avui al Congrés li han preguntat pel vídeo del PP al sempre moderat Juan Carlos Girauta. ¿La del PP? Sí. No la he visto, no he visto el vídeo, he visto el nombre, el título, pero no he visto el vídeo. De todas maneras, si lo que sostiene es que en la escuela catalana se cultiva el odio a España, que en los medios de comunicación públicos catalanes y en los paniaguaos se cultiva el odio a España, tienen toda la razón del mundo. La veritat és que Juan Carlos Girauta, el vídeo no anava exactament d'això, però ja veiem que segueix la filosofia de Ciutadans. És a dir, que no cal veure el que diu el PP per donar-nos la raó. Amb això passa com a mi, amb la tercera pel·lícula de 50 sombres de Grey, que encara no s'ha estrenat i ja puc dir que és un trunyo. Me la van colar amb les dues primeres, amb la tercera no me la colaran. Per cert, Juan Carlos Girauta va publicar fa 4 anys un llibre anomenat Votaré no a la secessió de Catalunya. És a dir, Girauta volia votar en el referèndum que ara condemna Ciutadans. Per tant, no ha vist el vídeo del PP i sembla que tampoc s'ha llegit el seu propi llibre. Però això no passa res, a molts autors mediàtics ens passa. Tornant al vídeo, aquesta és la manera que té el PP de solucionar el conflicte? Dir que els independentistes són pitjors? Què busquen? Busquen que sigui Espanya la que s'independitzi de Catalunya? Mira quin goig que fa la bandera. Ja m'ho imagino, amb en Bertín Osborne, amb el gorret i el mogador palestí de Lluís Llach, cantant Buenas noches, señora, als Mossos. Señora, buenas noches, señora. Votaremos! Aquesta estratègia del PP és absurda. És com si la teva dona et vol deixar i tu li prepares un vídeo amb tots els moments en què ell i la seva família et van insultar. No és una bona idea. Això va dir el meu advocat en un dels meus divorcis. Treu això. Fa anys d'això. El que està clar és que la independència no és un enfrontament entre persones, sinó un conflicte polític, i així s'ha de resoldre. I fer un vídeo amb declaracions fora de to, tretes de context, etc., no resulta fiable. Podries demostrar el que volguessis amb un vídeo d'aquesta mena. Fins i tot que els hispanòfobs són els del PP. España no es un país perfecto. Hay que reformar la Constitución. Mentirosos, desleales, burdos, cicateros, oportunistas políticos, ruines. A lo mejor si leen más y viajan más, podrán compararse con Dinamarca. España nos roba, porque nosotros decimos siempre lo mismo. Contra los jueces, contra los docentes, contra los alcaldes, contra los funcionarios, contra los policías, por supuesto. Contra España. España no es un Estado democrático y de derecho y que no hay separación de poderes. Y hemos trabajado mucho para saquear a nuestro país. El PP hispanòfobs se us hauria de caure la cara de vergonya. De moment, què sabem? Sabem que les urnes no les tenen ni els fabricants d'embalatges de iogurt ni els forners. Què ens queden? Doncs 3,5 milions d'oficis més. Però no desesperem, Toni. Per què és tan difícil de trobar aquestes urnes? No contestis ara. Contesta quan sigui... a la pantalla! Hola de nou. Hola de nou a tothom. És l'aplaudiment més fàcil de la teva carrera. Sí, i n'he tingut uns quants, sobretot a la cara, m'han aplaudit. Bueno, m'he desplaçat mig metre, això és un petit pas per l'home, però un gran pas per la història de la televisió. Efectivament, Toni, jo vaig dient, costa trobar les urnes perquè, com ja vam veure, gairebé qualsevol recipient amb una escletxa a la part superior pot ser una urna. I la tendència s'està consolidant últimament. Referèndum al Kurdistan aquest cap de setmana. Com eren les urnes? Les tenim aquí.
Aquí tenim el senyor digníssim, és el Paco Raval del Kurdistan, que ve amb una crossa, arriba a votar després de tants anys, d'un blanc nuclear que venen ganes de posar aquí teca del Real Madrid, no? Però no ho posarem. I està votant en aquesta mena d'urna increïble. Aquí posa l'1 del referèndum. En curt. En curt. L'1 del referèndum votarem, posa aquí, Sí, segur. I aleshores aquest tipus d'urnes, els més experts des de casa haureu detectat que estem davant d'un clàssic de l'emmagatzematge. La capsa sembla transparent, 13 litres. L'he trobat a Wallapop i no puc dir marques, però bueno, és de Canon. No, en sèrio, és d'uns grans magatzems que t'ho muntes tu. I no és un... Per quina lletra comença? Ikea. Per tant... A Wallapop per quant? A Wallapop, això, 13 litres per 10 euros. És que ho tens allà escrit. Sí. Mira que t'ho he posat fàcil. Amb tants números, però en general, no? Amb tants números... Se t'avala, ell se t'avala. Sí, toco la tabalamenta. En fi, missatge a la gent de Sabadell, de l'Hospitalet i de Badalona. D'aquí 2 minuts teniu la Guàrdia Civil a l'Ikea, entre les prestatgeries Holstrom i les calaixeres Nordli. Noms reals, Sí, no confondre amb el borreguito de Nordli. Avui estic especialment terrible. En fi, el Kurdistan no és l'únic lloc on han celebrat la gran festa de la democràcia, també coneguda com la Gran Festa de la Democràcia. A Alemanya, ja ho vam explicar, també van utilitzar les urnes aquest cap de setmana. Endavant, urna Alemanya. Aquí la tenim. Aquesta és la urna alemanya que, com veieu, és una foto, per cert, d'en Jordi Puntí, que és Puntinho, l'escriptor. Sembla un contenidor de paper, però és que és un contenidor de paper. L'utilitzen per reciclar. Li han fet una escletxa, diguem-ne, a la urna? Suposo, perquè si no has de fer molta força per traspassar el plàstic, perquè és plàstic dur. Sí, ja saps com són els alemanys, el primer món ja saps que van d'això, no? Sort que és el contenidor del paper i no el del vidre, perquè si no el recompte l'hauria de fer un fakir. Un fakir. Imagina't. Doncs Déu-n'hi-do, quina setmaneta, I vosaltres què? Què fareu el diumenge? Hi anireu o no hi anireu? Esclar que sí, jo sí. Jo és que portar els nens allà i fa una mica de pal. Home, segur que no n'hi ha per tant. A més, tu estàs acostumat amb els nens, que ja heu tastat, per exemple, els panellets, aquells que fan amb pinyons, plastilina, mocs, tot això ja ho he provat. És fàcil. I tu què faràs? Jo, doncs, no sé, què vols que et digui? És que a mi em fa una mica de mandra. Sobretot després de veure el que han fet els últims dies, tu. No estic gens motivat i, la veritat, no sé, és contra les Palmes, Un Barça a les Palmes. Potser tampoc és un partit tan important. Doncs jo pensava veure'l en un bar de xinos. Si tu no t'agrada el futbol. Bueno, però m'agrada la cultura xinesa, estic molt a favor. Sabíeu que les patates braves també són típiques d'allà, juntament amb coses xineses? Digues una cosa xinesa. La papiroflèxia, la pólvora, de paper... la muralla... La muralla tampoc és un invent xinès. Passen tenen una de molt gran. Són els cracs. Doncs mira, que cadascú faci el que vulgui. Amb el tema del referèndum, que també hi ha un referèndum... Què dius ara? Igual, diumenge, qui vulgui votar, que voti. I que voti el que vulgui. I qui no, que no voti. Però que ningú tingui por de fer una cosa ni l'altra. Sigui com sigui, fins dilluns, que alguna cosa em diu que tindrem bastantes coses a explicar. Aquí, Està passant.